Hola, em dic Carles Castillejo, sóc atleta, he estat atleta maratonià, he estat olímpic 4 vegades i des d'allà fa doncs, gairebé 12 o 13 anys estic vivint aquí a Viladecans. Durant aquest temps he vist com ha anat evolucionant la ciutat i sempre he tingut doncs, el somni de poder plasmar tota aquesta vivència, tots aquests coneixements, tota aquesta experiència que jo tinc com a atleta i amb la meva vessant més secreta, que és el ser mestre i psicopedagog, doncs poder traslladar tot això als nens i nenes doncs, en l'àmbit esportiu. Aquí a Viladecans tenim moltes instal·lacions esportives, és una ciutat que llueix d'això i vulguis que no, doncs, en un futur poder col·laborar amb tot l'Ajuntament fent doncs, i portant aquest esport, aquesta experiència i tot això que jo conec, després d'haver viscut tantes i tantes experiències, jo crec que seria doncs, un somni fet en realitat. Gràcies a estar aquí doncs, he fet família, jo vaig venir a Viladecans fa 15 anys perquè vaig conèixer la meva dona i ara doncs, la família ha crescut, tenim dos nenes de 4 i 9 anys i sempre aprofitem, no? Totes, sobretot festes majors, moments assenyalats doncs, per aprofitar i passejar per la ciutat, tota la zona peatonal a mi m'encanta molt, inclús quan surto a córrer pel matí o jo un dissabte, diumenge a les 7 del matí que no hi ha ni Déu, doncs pots passar i pots veure-ho des d'una perspectiva diferent, no? Llavors aquesta tranquil·litat, aquesta pau que se sent a Viladecans, jo crec que és un dels fets més remarcables doncs, que té la ciutat i que, vulguis que no, doncs, sempre s'agraeix, doncs, no? Tenint en compte doncs, que avui en dia ens movem a una societat que es mou moltíssim. I aquest és un dels trets, no?, que sempre tenim doncs, per cridar a les famílies el fet de que a Viladecans tenim tota l'escolaritat, tenim un munt d'escoles públiques concertades, que sempre fa doncs, que tinguem molta varietat i molta qualitat a la part educativa. Des de la vessant més empresarial tenim l'Aulet de Viladecans, que ha fet créixer tota la zona industrial, un munt de terrenys que estan allà al voltant, amb un valor afegit que és la connectivitat. Estem al costat de l'aeroport, jo agafo el cotxe i en 10 minuts estic a la terminal nova, tenim la C32 al costat i tenim una connexió de trens amb molta freqüència, amb la qual poder arribar a Sants per poder viatjar doncs, cap a Madrid o cap a Saragossa, agafar l'AVE, doncs és molt senzill i la veritat és que s'agraeix i això és un dels punts més forts que pot tenir la ciutat.